remarcar que aquest quadre encara l'estic perfeccionant i que potser trobem a faltar algun gènere, que és que podrien eixir més gèneres que no foren d'esta graella. Si a algú se li ocorre algun gènere textual que no està en esta graella però que puga eixir en un examen o ja hagi eixit, que m'ho diga i ho ampliaré. Jo ja en tinc alguns pensats que no estan en aquesta graella, si només n'hi ha 14, però podem complementar-lo. I és un esborrany en el sentit que vos dic que estan recollides les característiques formals d'aquests gèneres textuals, però que ho estic encara pensant, li estic fent voltes. Podria afegir alguna característica formal més o matisar-ne alguna. Aleshores, es veu bé el quadre o es veu massa borrós? A la columna en la columna superior teniu tipologies textuals. Microrrelat o conte breu, ressenya, currículum, carta formal, correu electrònic de formalitat mitjana, és a dir, que podries fer-li a un amic, a un conegut, però que no has de parlar mai col·loquial. Que quede clar que en un examen de valencià no has de parlar ni escriure mai col·loquial, encara que et diguen que li parles, que parles amb ta mare o amb una amiga. Sempre formal, amb una formalitat mitjana. Tampoc parleu com si foreu Ausias Marc, que això també seria inadequat. Correu electrònic molt formal, que seria per a dirigir-se a una institució. Article d'opinió, columna o carta al director, que són el mateix. Article de divulgació científica. Informe, missatge de WhatsApp o de Telegram o de qualsevol xarxa social, no podem dir red social. Entrada de blog, comentari o resposta en una entrada de blog o en un periòdic digital. He agrupat aquests dos tipus de text perquè tenen la mateixa característica. Queixa formal, fer una queixa a una institució. Resposta corporativa, és a dir, com si tu fores la institució, contestar-li a algú. Imagineu que ara vosaltres poseu queixes i reclamacions a la junta qualificadora. Doncs això seria una queixa formal i que ara la junta qualificadora vos respon. Això seria la resposta corporativa. I la sol·licitud. Si a algú se li ocorre algun altre text per a incloure així, que m'ho diga i ja ho pensaré. Jo havia pensat, encara que no està així, un relat autobiogràfic, però que s'assembla bastant dins del currículum a la carta de motivació del currículum. Aleshores, no sé si ja estaria solapat. Podríem pensar també en un text escrit per a ser llegit en públic, com pot ser un discurs de jubilació, per exemple. I a la columna esquerra he posat títol, si porta títol, autoria, quines dades d'autoria, com va signat, la firma, si du firma, com és, el lloc on es col·loca l'autor o autora, si és un document administratiu, si és un text periodístic, si és un text d'internet, si és un text que es caracteritza per l'argumentació com a aspecte predominant, si és un text que es caracteritza per la narració com a aspecte predominant, per l'exposició o bé per la instrucció. He especificat algunes fórmules o connectors típics d'aquest tipus de text, tot i que no ho he complementat encara. Altres elements paratextuals, és a dir, altres elements que acompanyen aquest tipus de text, doncs en el correu electrònic la postdata, o si és un text periodístic que pot portar subtítol, o si fem un correu electrònic i podem fer com si adjuntar en fitxers, el que siga. Quin d'aixòs 14 textos porta D:A:Assumpte assumpte? Doncs així els teniu, els correus electrònics. Quins d'aquests textos són textos de creació? Quins són d'interacció? Però seria un text que típicament ix per a fer-lo de creació segons l'estructura dels exàmens de l'Escola Oficial d'Idiomes, és a dir, el més llarg, el que et diuen, parla sobre això, això i això. Quins d'aquests textos, en canvi, solen aparèixer com a textos d'interacció en Escola d'Idiomes, és a dir, o en Junta o en Siacoba, és a dir, textos que responen a un text previ, aleshores són els textos d'interacció. I després, quines parts tenen aquests textos, tots els textos, perquè estiguen ben compensats, els textos de les dimensions que es demanen en les proves de certificació, que són unes 200 paraules aproximadament,
han de ser textos tripartits que tinguin una introduccioneta, un cos més gran i una conclusió més xicoteta, tot dividit en paràgrafs i doncs com es diuen aquestes parts, no?, dels textos. No tots són així, per exemple, en una sol·licitud tenim un expose, unes dades personals, un expose i un sol·licite. En una queixa, la queixa és com la sol·licitud, expose i sol·licite, i la resposta doncs, normalment l'assimilem amb un correu electrònic, perquè ara actualment normalment es respon amb correus electrònics. Quins d'aquests textos estan dividits en paràgrafs i com veieu estan tots marcats en verd perquè tots els textos es divideixen en paràgrafs, tots els textos que vos demanen en una prova de certificació es divideixen en paràgrafs. No podeu fer textos esquemàtics, han d'estar tots redactats en paràgrafs i els paràgrafs que siguin compensats entre 5 i 8 línies per paràgraf, mínim dues però normalment tres frases per paràgraf, eviteu els paràgrafs totxo, eviteu que un paràgraf no tinga punts i siga tot una única oració amb subordinades, que això estaria malament. I, per acabar, quins d'aquests textos duen hora de publicació? Doncs el que està en verdet claret és opcional, el correu electrònic és opcional, que du a l'hora de publicació, però aquests dos que estan més fosquets, que són el missatge de WhatsApp i el comentari d'entrada de blog en periòdic digital, ha de dur l'hora de publicació i l'entrada de blog, doncs, com el correu electrònic, com bé es pot posar l'hora de publicació. Aquest és el resum que he fet de tipologies textuals, perquè moltes vegades feu la pregunta del milió, que és la pregunta de, però a veure, quants vull saber tots i cadascun dels textos que poden aparèixer en la prova de certificació o dossier cova de junta? I la resposta sempre és, en un C1 o en un C2 pot aparèixer qualsevol tipus de text. No podem donar un llistat acotat de textos que poden aparèixer i d'ahí no se n'ix. Sí que tenim uns textos que solen predominar i així en aquest quadre que he fet per als meus alumnes de la universitat, però que entenc que vos pot ajudar als altres també i molt generosament vos l'estic mostrant, doncs he fet un resum dels que solen eixir més. Però això no vol dir que, ai, és que Aina va fer un quadre i deia que estos eren els textos que podien eixir. No. Pot eixir qualsevol tipus de text. Sempre se vos demana que siga un text que redacteu amb una formalitat mitjana o mitjana alta, mai un text col·loquial. Això és el que volia mostrar-vos. Voleu fer-me preguntes sobre aquest quadre o l'enteneu? Si no em dieu res, començaré a descriure'l. El faré una mica més gran, em sembla, per poder-lo descriure, perquè després, quan exporto el vídeo a YouTube, es queda més borrós. Aleshores, el faré més gran. En un microrelat o conte breu, recordeu una cosa, els títols no porten mai punt final. Un microrelat o conte breu porta un títol que pot ser creatiu. Una ressenya porta un títol, però el títol de la ressenya sempre no ha de ser tan creatiu, sinó més descriptiu de l'obra que s'està descrivint. Encarni, no està bé sempre posar nom i cognoms. Ara veurem l'autoria i depèn del que passe, doncs ho tens així apuntat, el que és correcte i el que no. El que sí que és molt recomanable és que sempre, és que sempre es recomana que vos inventeu el nom, que no siga el vostre nom, d'acord? Poden ser inventats i és recomanable que siguin inventats. El currículum no porta títol, la carta formal tampoc no porta títol. El correu electrònic porta títol, el títol és l'assumpte. Els títols, recorden, no porten punt final. L'article d'opinió, columna o carta al director porta títol. Alerta, perquè carta al director no és una carta formal. Perdó, no és una... Ai, ja he vist un error. Així posa carta formal, però hauria de posar carta postal, no formal. Alerta, perquè la carta al director no és una carta... Perdó, no és una carta postal, és un article d'opinió, la carta al director. Porta títol i pot ser creatiu. Opcionalment pot portar subtítol.
L'article de divulgació científica porta títol i no és tan creatiu com el de l'article d'opinió, però és més descriptiu sobre el tema tècnic del qual parlarà. El missatge de WhatsApp no porta títol, l'entrada de blog porta títol, depèn del gènere textual que se vos estiga demanant en l'entrada de blog, el títol serà més creatiu si és un text d'opinió o serà més descriptiu si esteu fent ahí com una ressenya d'alguna cosa. I en el comentari d'entrada de blog en periòdic digital, doncs també teniu com un assumpte per a posar un títol i aquest títol pot replicar el títol del text que esteu comentant o tindre una funció més creativa. Microrelat i conte breu porta autoria i va signat davall del títol. La ressenya porta autoria i va signada davall del títol. El currículum porta autoria, és que al principi del currículum posarem nom, cognoms, DNI, inventats, preferiblement. Com que apareixen ahí les dades personals, doncs ja està. Una observació sobre el currículum. Si vos demanen un currículum, vos demanen el tipus de text que vos demanen, no l'heu de fer esquemàtic, l'heu de fer per paràgrafs. Aleshores, un currículum per a un examen seria més com un relat autobiogràfic de la trajectòria professional o com una carta de motivació, d'acord? Està clar que nosaltres, quan escrivim missatges de WhatsApp, fem llistes de la compra. Quan escrivim correus electrònics, moltes vegades fem frases soltes o fins i tot tirem una paraula i ja està. Però penseu sempre que si vos estan demanant en un C1, en un C2 o en un B2 que demostreu que sabeu redactar amb complexitat i de manera formal. Aleshores, heu de redactar amb paràgrafs. Doncs tot això que veieu així, el correu electrònic té el D, que això és l'autoria. D, dos punts, podeu posar un correu electrònic o un nom i cognoms, tant si és formal com si és molt formal. Al final anirà signat amb el nom, però no una signatura manual, sinó ben cordialment com a espai a banda Aina. I si voleu vaig posar la institució o el càrrec, també podeu. Com en els correus electrònics, heu de pensar com és en realitat un correu electrònic. No podem signar-lo a mà perquè els correus electrònics no es poden signar a mà. Per ara, seria molt tediós fer-ho. L'article d'opinió va signat, columna o carta al director, va signat just davall del títol. Alerta, la diferència entre l'article d'opinió i l'article de divulgació científica és que l'article de divulgació científica va signat al final de tot i se li ha de posar un títol d'expert o càrrec d'expert, inventat, evidentment. Si és de canvi climàtic, doncs Maria Sánchez, directora de l'Observatori Meteorològic de Xilxes, el que vulgueu. Un informe d'un títol descriptiu, informe sobre les necessitats energètiques de l'empresa Molins S.A., no sé el que siga. I va signat al final de tot perquè és un text administratiu, és a dir, que vol deixar constància formal del que s'està dient, aleshores va signat al final de tot unes informacions sobre quin càrrec dins de l'empresa té la persona que ha fet l'informe o si és una auditoria externa, quin grup, quins auditors estan fent aquest informe. L'informe es pot signar a mà si es recrea que és un informe en paper o si no s'especifica necessàriament que és un informe digital. Vaja, hi ha moltes d'aquestes coses que són opcionals. El missatge de WhatsApp no porta autoria, l'entrada de blog, doncs, segons el gènere, portarà autoria, si és un article d'opinió signat darrere del títol, si és un article de divulgació científica o un text de divulgació científica signat al final de tot, si és un text de memòries d'un viatge, doncs signat al principi, és un text més creatiu, autobiogràfic, darrere del títol. En el comentari a l'entrada de blog o periòdic digital passa com en el correu electrònic que l'assumpte serveix de títol i va signat per un autor que pot ser amb un pseudònim o àlies o amb un correu electrònic o amb un nom i cognoms. La queixa formal i la resposta corporativa portarà com la sol·licitud o com l'informe, que és un text administratiu, al principi nom i cognoms, en DNI no sé què, i ja comença a exposar i a sol·licitar. Aquestes són les maneres. Tant la queixa formal com la resposta corporativa com la sol·licitud, si no s'especifica que són documents digitals, doncs al final de tot es pot signar a mà. En la sol·licitud, en aquest tipus de textos que has posat les dades al principi, Marc Torres Peris, amb DNI no sé què, exposa tal. Al final de tot simplement pots no repetir el teu nom i cognoms i DNI, sinó simplement signar i posar la data i el lloc.
si repeteixes el teu nom i cognoms i DNI, doncs no passa, no és molt greu. Aleshores, així ho podeu anar veient tot. On va l'autoria, quin tipus de text és, la ressenya, normalment és un text periodístic, alerta, perquè la ressenya porta fitxa tècnica, al principi, després del títol, portarà, si és un llibre, doncs títol del llibre, autor, pàgines, editorial, nombre de pàgines, editorial, si és una pel·lícula, títol de la pel·lícula, realitzador, any de la pel·lícula, premis atorgats, jo què sé, el que siga. La ressenya sol és convenient que li poseu la fitxa tècnica. Aleshores, així teniu totes aquestes especificacions que us he anat mostrant, d'acord? I que més o menys he anat anomenant, esmentant. És important que la ressenya és un text periodístic, la ressenya prototípica és un text periodístic, però us podrien demanar fer una ressenya o un text argumentatiu en un registre acadèmic per a una classe o el que fora, per a, com que l'enunciat diguera, sou alumnes de periodisme i no sé, no. La vostra professora de valencià us demana que redacteu una ressenya. Seria un text, en aquest cas, acadèmic, però tindria les mateixes parts, d'acord? Alerta amb l'article d'opinió, columna o carta al director, que té un equivalent de text acadèmic, que és l'assaig, d'acord? Que en anglès diuen write an essay, d'acord? Això de write an essay, en valencià, si diuen escriu un assaig per a classe, és un text argumentatiu, que de vegades ho han demanat en la Junta, un text argumentatiu amb títol i autoria, com si fos un article d'opinió, però realment és una redacció d'opinió que li estàs dedicant al teu... Estàs pensant que li l'escriuràs al teu professor o professora. Algun dubte que vos puga ara aclarir? Per exemple, així teniu una filera amb elements que poden complementar, que són opcionals, que no són obligatoris, però que si els poseu, doncs recreen millor el tipus de text, com ara en la ressenya, la fitxa tècnica de l'obra. En els correus electrònics i en la carta postal, doncs una postdata, posar una postdata. En els correus electrònics, adjuntar fitxers, fer com que adjunteu fitxers amb JPG, amb el que siga, no? I esmentar dins del text que esteu adjuntant fitxers. En la carta postal, alerta, perquè la carta postal no du de dos punts per a dos punts assumpte. Les persones més grans d'ací ho sabrem. Du les dades del receptor i les dades del remitent. I ja comença com una carta. Bon dia, coma, Maria, coma, no sé què, d'acord? Alerta amb les cartes, que hem d'evitar això de benvolgut, estimat, sobretot si són cartes de formalitat alta, no hem de dir benvolgut no sé què, estimant no sé què, sinó bon dia, coma, senyor alcalde, coma, per exemple, no? O bon dia, ja està. Posem dos punts per a saludar, bon dia, dos punts, sinó bon dia, coma, com en anglès, i com al final de tot, cordialment, coma, Aina. O salutacions cordials, coma, Aina. Si voleu més informació sobre textos administratius, hi ha manuals molt interessants de llenguatge administratiu, com ara el que té l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i un que van fer fa anys les universitats valencianes de llenguatge administratiu. Estan en PDF gratuït en internet i ahir els podeu consultar tots. Per exemple, el de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que és el més recent. Manual de documentació administrativa. Teniu un índex amb tots els tipus de textos i va amb observacions, que jo també ho estic preparant això per al futur manual que trauré segurament al mes de març o abril, segurament més de cara a l'abril, que complementarà l'apte 11. I estic preparant aquestes coses, d'acord? Acta de reunió és un altre tipus de text, no? Amb exemples. L'avís, un avís, com es fa un avís? Doncs així teniu exemples d'acta de reunió, avís, un munt de coses que podeu utilitzar. Bé, doncs, podria estar parlant dels gèneres textuals un milió d'hores, perquè això és un tema que no s'acaba mai. Però ho deixarem així. Podeu revisar-vos este quadre i sempre penseu, poseu sentit comú al text que esteu elaborant. Si en el moment no recordeu la tipologia, el gènere textual que se vos està demanant, doncs el que podeu fer és pensar eixe text en la realitat que porta. Jo quan he llegit un article d'opinió, què porta? I una mica imitar el to
d'aquest tipus de textos. També va bé llegir en valencià aquest tipus de textos. Per exemple, amb el manual en PDF gratuït que us acabo de mostrar, doncs tindreu coberta la sol·licitud, la queixa, la resposta corporativa, l'informe, l'acta de reunió, un munt de textos. Llegint periòdics en valencià, com ara el setmanari El Temps, com ara el diari La Veu, com ara el diari Ara, el periòdic en la versió, això, el periòdic, La Vanguardia, totes les versions en català, teniu coberts els textos periodístics. I després, correus electrònics, doncs, també teniu models, segurament en el llenguatge administratiu també tindreu algun model. I després de textos més creatius, microrelato, conte breu o poema, que tenia jo en el meu manual apte 11, doncs llegiu en valencià, novel·les, poemes, textos assagístics, com ara l'any Joan Fuster, que començarà ara, i podeu llegir a Joan Fuster, que té molts textos de molta qualitat, podeu llegir unes grans assagistes en valencià, català, que hi ha, que us recomano, Ingrid Guardiola, per exemple, que és una grandíssima assagista en català, a Marina Garcés, a Eduard Espluga, però que teniu molts textos. La millor manera d'aprendre a escriure és escrivint. La millor manera d'aprendre a tocar un instrument és tocant, llegint i escrivint, escoltant i tocant. La millor manera de jugar a futbol és jugant-hi i veient com es juga. El conte sol portar una moralitat, en castellà moraleja, i algunes peculiaritats més, però que estic preparant aquests materials de gèneres textuals per a publicar-ho en el manual de mica en mica. Moltes gràcies, Vera. Moltes gràcies, Estela, Encarni. Moltes gràcies, Jordi. Moltes gràcies a tots i a totes per haver-me acompanyat en aquesta aventura de les directes de Twitch a les 10 de la nit. Oh, Mariner de Torrent, estàs per així. Moltes gràcies. Ja veurem quan torne després del 2022, vos informaré. Però per ara no continue el que queda d'any 2021 i ja de cara a l'any que ve ja veurem com ens organitzem. Moltíssimes gràcies. De mica en mica s'ompli la pica. Adeu a totes i a tots.